Sí, bueno, això és el gran motiu pel qual vaig començar a fer un blog i molts escriptors han començat a fer blogs, Facebook, Twitter i totes aquestes noves tecnologies que existeixen avui en dia. Fa molts anys, fa 20 anys, si tu escrivies, no? Tu eres un autor, eres un escriptor, o un pintor, o un músic, o el que sigui, com se n'enterava la gent al món de que tu escrivies, no? Com se n'enteraven? Perquè en un diari, sorties en un diari, sorties a la tele, no? Llavors arriba un moment que a la tele i als diaris només surten molts pocs escriptors, no? Molts pocs. I aquestes eines, els blogs, el Facebook, és el teu aparador, no? És la teva forma que tens d'arribar al món, perquè és una forma barata, senzilla, ràpida, de que tu crees un blog i et pot veure tot el món. Evidentment, perquè et vegi tot el món, has de treballar molt, no? Has de fer que el teu blog estigui molt actiu, has de fer moltes coses, perquè si només crees el blog i ja està, ningú te visita, no? Llavors, per a mi va ser molt important per això, per a donar-te a conèixer. I, evidentment, és una eina molt important. I la vaig exprimir tant, aquesta eina, el blog, que fins i tot, a la vida està massa i tot, perquè jo vaig crear el blog perquè la gent me conegués com a escriptor, no? I arreu de Catalunya me coneixen més com a blocaire que com a escriptor, no? Per a la resta del món soc un blocaire que escriu, i per això molts premis i moltes coses les he aconseguit tot blog. Sabem que ets el coordinador del grup de lectura de la Biblioteca Marcelí Domingo de Tortosa des de l'any 2006. Ens podries explicar en què consisteix un club de lectura? Bé, un club de lectura és una associació, és un grup de gent que és molt interessant. Hi ha molts clubs de lectura, estan molt de moda des de fa molts anys. A pràcticament totes les ciutats hi ha clubs de lectura, aquí a Jesús també n'hi ha. I funciona una mica com cada un vulgui. Cada club de lectura de cada ciutat, o de cada col·legi o de cada biblioteca funciona com vulgui. Perquè això del club de lectura, la lectura és una cosa que és per a passar-nos-ho bé, sobretot, no? I llavors se troben un grup de gent, s'escull un llibre i es queda un dia determinat per a comentar aquell llibre. És una forma de poder explicar, doncs a mi m'ha agradat, a mi no m'ha agradat, a mi m'ha agradat aquest capítol, a mi m'ha fet riure, a mi m'ha fet plorar, a mi no m'ha agradat gens, a mi m'ha avorrit. És una forma de parlar del llibre, perquè moltes vegades abans un llegia un llibre i te queden ganes de comentar-lo, no? Si vosaltres potser heu vist els dibuixos d'un dia a la tele o heu vist un partit de futbol, se pot comentar amb els companys o amb els amics l'endemà. Però un llibre, és difícil trobar algú que s'hagi llegit aquell llibre, també. I allí al club de lectura, tothom s'ha llegit aquell llibre, se troben un dia i parlen del llibre. I com podríem fer una al nostre institut escola? Doncs quan vulgueu. Això és fàcil, no fa falta que tindrem ganes, és l'únic que cal tindre. Tindrem ganes i jo el que recomano és que sigui molt, que hi hagi una periodicitat, no? Que sigui com una obligació, però petita, no? Que si no te poses una petita obligació, dius, bueno, ja quedarem un dia per a comentar aquell llibre, no? Doncs si quan dius ja quedarem un dia, no s'acaba de quedar mai, no? Doncs no, quin dia, no? I quedar doncs una vegada al mes, una vegada cada 3 mesos, per a comentar un llibre que us agradi, no? Un llibre que us agradi, o fins i tot per a comentar un llibre que no us agradi, no? Perquè jo que faig el coordinador del Club de Lectura de Tortosa, jo sobretot el que faig és triar els llibres que faré llegir a la gent del Club de Lectura, no? I moltes vegades penso, quin llibre els pot agradar? I moltes vegades penso, quin llibre no es llegirien mai? I aquell és el que trio, el que no es llegirien mai, perquè així el llegeixo. Que ja faig, que presentes, ens podries fer una valoració com va evolucionar el programa? Sí, molt bé. Bé, el programa, que també es diu Tens un recordal del món, evidentment quan me van dir volem fer un programa de televisió, quin nom li podem posar? És un recordal del món. Això ja ho tenia clar, no? I jo no soc periodista, Clar, si m'haguessin encomanat un programa sobre política o sobre agricultura o sobre... doncs hagués dit no, perquè no sé, però bueno, un programa sobre llibres, a mi m'agrada parlar de llibres, no? Llavors vaig pensar, a quanta gent conec jo que escrigui llibres? Molts. En molts sóc amic, perquè el que jo vull sempre, a mi m'agrada,
l'altra gent que escriu llibres és fer-m'hi amic, parlar, comentar, ajudar-nos. I llavors, el programa consisteix en això, en parlar, com podem estar parlant al carrer o en un banc del parc, sobre llibres. N'estàs satisfet? Sí, molt satisfet perquè, m'ha permès fer difusió dels llibres, que a mi m'agrada, perquè és molt difícil que en una tele petita, com és Canal 21, dediquin un programa només a parlar de llibres. Això és molt raro. N'hi ha molts pocs de programes que es dediquen a llibres. I moltes vegades quan fan aquests programes que es dediquen a llibres són a les 12 de la nit o a les 2 de la nit, quan ja no ho veu ningú. Per tant, és una aposta que jo l'agraeixo molt. Puc fer difusió de llibres. Vaig començar entrevistant i parlant amb tots els que més o menys conec, i ara el programa m'ha servit per a conèixer més gent encara. I per tant, per a mi això és una gran riquesa, conèixer gent. Com coneixes a David Espinós i com sorgeix la idea de posar música a les teves produccions? David Espinós és un músic de Tortosa, toca la guitarra, toca el piano, i jo no el coneixia personalment, però havia vist per YouTube, una altra xarxa social. Ell no té discos publicats, però penja les coses que ell composa, les penja a internet. I dic, és un noi que fa música, i la fa molt bé, i és d'aquí Tortosa. I a mi m'agrada intentar fer coses diferents, i buscar col·laboracions. M'agrada col·laborar amb la gent, a mi. Escriure és una feina molt solitària, estàs escrivint tu a casa, tu sol, i m'agrada col·laborar amb la gent, perquè quan col·labores amb una altra persona, tu sempre t'enriqueixes. Tu aprens d'aquella persona i aquella persona aprèn de tu. Per tant, els dos ens ajudem. I evidentment, a mi m'agrada molt llegir els meus contes, i quan vas a una biblioteca, vas a algun lloc a llegir els teus contes tu sol, és difícil captar l'atenció. Quan vas amb un guitarrista, la música té molta màgia, i ell ha composat una música per a cada conte, i és molt més emotiu anar acompanyat d'un guitarrista. Li vaig proposar i va acceptar de seguida. Veus entre la relació entre la música i la poesia? Sí, perquè van molt lligades, perquè de fet la poesia, no només la poesia, la narrativa, o sigui, un conte no és una poesia, no? La poesia què és? Versos, no? Això és relatiu, no podríem parlar, però és igual. Quan un escriu, jo tot el que jo escric, després ho llegeixo en veu alta. Quan estic sol a casa, ho llegeixo en veu alta. Perquè quan ho llegeixes en veu alta, te n'adones que aquella frase no quadra, saps? Li sobra una paraula, li falta una paraula. És com la música, que a vegades dius, aquí li falta una nota o li sobra una nota. Les frases són com música, han de sonar bé. I per això lliga molt bé la poesia i la música.